Iep, avui vull saber i aprendre tots els ets i uts de l'oli d'oliva verge extra de la denominació d'origen oli de l'Empordà. M'acompanyeu? Vinga, va! Iep! Vaig vinguent. Com va això? Bé, home, i tu? Què tal, Simon? Bé, home, mira, aquí acabant la temporada de les olives. Fa fresca, eh? Sí. Déu-n'hi-do. Ja és l'últim lloc on queda per recollir les olives? Quasi bé. Encara tenim aquesta setmana i la que ve ja s'haurà acabat tot. Aquí què feu? La recolliu o les plegueu? Aquí les recollim. La recolliu, no? Sí. Escolta, la denominació d'origen protegida oli de l'Empordà és la més petita de totes 5, no? Sí, és la més petita. Ja tenim unes 900 hectàrees inscrites, d'un total de 2.000 que hi ha a l'Empordà i a l'àrea Baix Empordà, però som molts productors. Són moltes famílies perquè són totes explotacions molt petites, de 1 o 2 hectàrees la majoria, i hi ha uns 500 pagesos inscrits. Déu-n'hi-do. Clar, suposo que això, quan va començar tot el tema de l'olivera aquí a l'Empordà, devien ser famílies que totes tenien, diguem, el seu oliverà i es feien l'oli, no?, a casa, i llavors es van anar juntant i també vau anar fent, per altra banda, cooperatives. Sí, perquè l'olivera mai ha sigut el conreu principal de les famílies pageses de l'Empordà. Sempre ha sigut un conreu, diguem, d'ajuda a l'economia familiar per tenir l'oli de l'any. Per això les explotacions són tan petites, d'1 o 2 hectàrees, perquè el principal conreu de la vinya és la vinya o és el cereal o últimament granges del que sigui, que són el principal ingrés. Clar, jo ara estic veient ja que estan ja allò, amb les, no sé com es diu aquesta màquina que sembla que estiguin esporgant. Vibradors, són Vibradors, sí, no? vibradors de branques. Tots els olis de la denominació d'origen protegida de l'Empordà han de tenir un contingut en marorell com a mínim del 51%, o sigui, més de la meitat. I després es pot complementar amb barbequina fins al 95%, i el 5% restant pot ser les altres varietats que són molt minoritàries. Això sí, Simon, sempre verge extra, la millor qualitat possible. Evidentment, no pot ser denominació d'origen. Anem a veure si ho fan bé, això? Vinga, anem. Va. Aquest noi de la gorra verda és l'Esteve, que és el pagès que porta tots aquests olivars. És dels pocs pagesos que viuen de l'oliver. Ah, sí? Sí. Bon dia! Bon dia. Què tal? L'Esteve és el soci de la cooperativa, que et deia. Molt bé. En Pep, ho coneixes? Què tal? Com anem? Gràcies, Esteve. Gràcies. Gràcies, adéu. Simon, anem a tastar l'oli nou? Sí, anem-hi, doncs, au. Va, anem. L'Espanya és molt bo. Molt bé. L'estella... Vinga, va, cap a dins. Cap a dintre. Doncs mentre en Simon està treballant una miqueta, jo faré un platet molt senzill. Mireu, agafarem una miqueta de conill, que ja el porto ben desossat, li posarem una miqueta de sal, així, una mica de pebre, canyella en pols. La rebossarem ben arrebossat de canyella, i és que la canyella combina molt bé amb la carn. Oli d'oliva verge extra de la denominació d'origen Empordà, com és. Confitar vol dir coure suaument submergit en un greix. Per tant, n'hi hem de posar força, ben bé un parell de dits. Ja veureu que aquest oli, a més, després té un gust fantàstic a canyella. Per tant, el podeu utilitzar per fer una vinagreta, per posar en una amanida a on vulgueu.
Posem una miqueta de foc i anem col·locant tots els talls de conill. El fet de que es coguin ben lentament farà que ens quedi ben tovet. I avui, per acompanyar, hi posarem una patata nyàmera. Mireu. I la tallarem una miqueta més petita que el conill i la posarem a dins. Ho deixarem coure lentament una mitja horeta i tindrem aquest conill amb nyàmeres a punt. Doncs vinga, va, que ja tenim aquest conill ben confitadet amb la canyella i les nyàmeres. A veure on s'ha posat aquest home. Simon, ja pots venir? Ui, Hola, ja sóc aquí. Mira, ja ho tenim a punt, això. Molt bé. Simon, a veure, l'oli elaborat amb olives verdes, què ens dona? Ens dona un oli més intens, més gustós, que no pas amb les de les olives més madures, que són olis una mica més planers. Va, vinga, tastem-lo, a veure què et sembla. Aviam. Bueno, Quan el producte és bo, i Simon, sense pagesia no hi ha cuina. no hi ha futur, tampoc.